el balanç és positiu perquè s'han millorat substancialment doncs, tots els establiments que van ser inspeccionats, sobretot pel que fa al tema de l'etiquetatge. Per tant, la campanya ha donat un bon resultat. Ara bé, això no és suficient. Evidentment, una campanya és la que impulsa i la que dona informació per un bon etiquetatge. Però, evidentment, aquesta actuació s'ha de fer sempre al llarg de tots els dies i de tots els anys. El que és important d'aquesta campanya, i per això estem aquí avui en un mercat, és que tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i tots els agents econòmics del nostre país entenguin que forma part dels drets dels consumidors i consumidores aquest dret a la informació i que aquesta informació passa per l'etiquetatge. I el que nosaltres volem transmetre també amb aquesta campanya és que els ciutadans agafin consciència de que tenen aquests drets i que ells mateixos, quan no hi hagi aquesta informació, doncs la reclamin o l'exigeixin. Forma part de la nostra cultura, d'aquest consum responsable que volem fomentar i que estem fomentant des de l'Agència Catalana del Consum.